Sí, gràcies. Bé, com ja hem comentat en l'anterior moció, l'accés a l'habitatge és un dels problemes pendents de resoldre més greus. Moltes famílies destinen més del 50% dels seus ingressos a l'habitatge. Des del 2018 estem immersos en una crisi que, lluny de solucionar-se, s'ha cronificat. I, evidentment, aquesta situació, arrel de la crisi provocada per la pandèmia que estem vivint, moltes famílies encara han vist reduïts els seus ingressos exponencialment i les ajudes extraordinàries públiques han estat i són insuficients per donar resposta a les situacions d'exclusió habitacional a què s'han vist abocades aquestes famílies. El 9 de setembre del 2020, el Parlament de Catalunya va viure una jornada històrica en defensa del dret de l'habitatge. Els grups parlamentaris d'Esquerra Republicana, Catalunya en Comú i les CUP, i finalment també JxCat, van aprovar la llei de mesures urgents en matèria de contenció de rendes en els contractes d'arrendament d'habitatge. I aquesta llei va entrar en vigor el passat 22 de setembre. El text s'ha de reconèixer que parteix d'una proposta treballada i acordada conjuntament amb el Sindicat de Llogaters, el Departament de Justícia i els grups signants que ja he comentat. L'objecte d'aquesta llei és regular la contenció i moderació de les rendes en els contractes d'arrendament d'habitatge a municipis que es consideren que el mercat pateix una força tensió amb els preus del lloguer i possibilita que es fixin uns topalls. També actua respecte als preus dels lloguers que actualment estan en vigor perquè no puguin ser superats en els nous contractes. Alhora, pretén dotar els mitjans necessaris a les administracions públiques per limitar els increments de preus de lloguer d'habitatges en aquestes zones de forta demanda acreditada. La imposició d'aquestes restriccions es concep com una mesura excepcional. Per tant, també es tracta d'una mesura limitada en el temps que es pot declarar amb una durada màxima de 5 anys. La llei de prèvies dona cobertura a una 60ena de municipis d'arreu del país, majors de 20.000 habitants, entre els quals s'inclou Cornellà. La declaració transitòria per acollir-s'hi té una durada d'1 any i per això, tot i que Cornellà ja directament forma part d'aquests municipis, per poder continuar dins d'aquesta anomenada àrea tensa, s'han d'iniciar els tràmits per ampliar la declaració 4 anys més. Per això, al segon punt dels acords, demanem que ja s'iniciïn aquests tràmits. Els contractes d'arrendament d'habitatge, conclosos amb anterioritat a l'entrada en vigor d'aquesta llei, es continuen regint pel que establia la legislació anterior. I en cas de renovació del contracte que suposi una ampliació de la durada o una modificació de la renda, amb posterioritat a la declaració de l'àrea en què es trobi l'habitatge com a àrea en mercat d'habitatge tens, ha d'aplicar-se el que estableix aquesta llei. A més de cercar l'equilibri entre els drets i interessos, la llei reconeix i acull els principis d'autonomia local i de subsidiarietat, establint solucions flexibles que permetin atendre i adaptar-se a situacions diferenciades respectant alhora el principi de proporcionalitat. També es flexibilitza en els contractes de lloguer d'habitatges d'obra nova i en els que resulten d'un procés de gran rehabilitació. En queden exclosos els habitatges arrendats amb anterioritat a l'1 de gener del 95, els que estan subjectes a algun règim de protecció oficial, els que estan integrats a xarxes públiques d'habitatges d'inserció o de mediació per al lloguer social o fons d'habitatge de lloguer destinats a polítiques socials i els relatius que estan arrendats d'acord amb les disposicions legals aplicables al lloguer social obligatori. Per tant, l'aprovació i l'aplicació d'aquesta llei considerem que és de vital importància i per això el que demanem és que es mostri el suport i es desenvolupi la llei, que s'iniciï la tramitació per declarar Cornellà àrea mercat d'habitatge tens i d'aquesta manera es pugui acollir a la mesura 4 anys més i no només el primer amb el que actualment està en vigor, que es doti l'administració municipal dels recursos tècnics necessaris per garantir que s'apliqui aquesta llei i, òbviament, també que es realitzi una campanya informativa a tota la ciutadania sobre els drets i les mesures de la llei. I alhora que també es creï una taula d'habitatge cooperatiu per establir un seguiment periòdic en aquesta taula per garantir el bon funcionament i aplicació de la normativa. Gràcies. Un segon. Bé, gràcies pel suport dels grups que han anunciat que votaran a favor. Cap sorpresa dels altres dos grups, per desgràcia. Respecte als diferents punts que s'han anat comentant, que és un absurd aprovar o donar suport a lleis que ja estan aprovades, aquesta moció incorpora
6 acords i el primer fa referència a mostrar el suport i desenvolupar la llei. Per tant, és desenvolupar-la i la resta ja és iniciar els tràmits. També aquí els socialistes diuen que hi ha un any per tramitar aquesta petició de que Cornellà s'adhereixi a l'àrea en mercat d'habitatge tens, però evidentment, i com és ben conegut a totes les administracions, el fet de totes les gestions tenen un període i un temps i com més són períodes que no ho demanes, si ho demanes a final d'any no ho tens immediatament. Per tant, té un procés que requereix d'un temps i per això demanem ja que ja s'apliqui. També en referència de que no té recorregut o que no hi ha la validesa jurídica, bé, aquí diferents observacions també. Està bé a vegades que ja es facin spoilers directament d'iniciatives dels tribunals. Vull dir, no ho sé, se suposa que hi ha d'haver separació de poders i aquestes coses, se suposa. Però també recordar que els únics que ara la poden tombar són els que estan al govern de l'Estat, el més progressista de la història. Per tant, també depèn d'ells. En referència al Consell de Garanties, aquí en faig un esment. El Consell de Garanties Estatutàries el que ha dictaminat és que la llei afectaria les bases estatals i, per tant, no s'ajusta a l'Estatut. Però ara bé, en el mateix dictamen també reconeix que no hi ha regles clares per determinar qui té la competència per regular la contenció de les rendes del lloguer i que el Tribunal Constitucional no s'ha pronunciat específicament sobre aquest punt. També reconeix que el legislador estatal no ha identificat formalment les bases de les obligacions que constituirien aquest límit negatiu a la competència exclusiva de la Generalitat sobre el dret civil. I finalment reconeix que el límit que oposa aquesta iniciativa al Parlament constitueix una base de les obligacions que només pot imposar o modificar l'Estat. Per tant, si el citen, tinguin, sisplau, també en compte tot el que es diu i no només el que els interessa. Crec que es perd una gran oportunitat de poder ajudar a les famílies que ja portem parlant amb l'anterior moció i amb aquesta, que es necessita una regulació del preu del lloguer. Aquesta llei el que fa és facilitar-ho i no podem entendre el vot contrari atenent-se en aquestes observacions que han fet tant el Partit de Ciutadans com el Partit dels Socialistes. Però bé, cadascú sabrà. Gràcies.